D'acord. This meeting is being recorded. Exacte. Bé, moltes gràcies per ser aquí, tant vos, Lola, per impartir aquesta sessió, com els assistents que ens han acompanyat també al llarg d'aquest curs, que avui ja és la 7a sessió que oferim. Aquesta 7a sessió és a càrrec de Lola Badia, doctora en Filologia Romànica per la Universitat Autònoma de Barcelona, catedràtica i professora de literatura catalana a la Universitat de Barcelona i responsable del grup de recerca consolidat de llengua i literatura catalanes medievals, també directora del Centre de Documentació Ramon Llull de la Universitat de Barcelona i coordinadora conjuntament amb Albert Soler de la base de dades Ramon Llull. En aquesta 7a sessió ens oferirà una sessió sobre l'arbre de ciència, l'arbre exemplifical, 1295-1296, i moltes gràcies per acceptar la invitació de la càtedra i teniu la paraula. Doncs aquí estic, disposada a parlar-vos de l'arbre de ciència. Vaig fer-vos enviar, a través de l'amic Pere Grau, unes PDFs amb uns documents que ara ens els mirarem. I aquests documents i d'altres coses que ens ajudaran, perquè llegirem alguns fragments i començo compartint pantalla, que ara he après a fer-ho, i espero de no fer cap disbarat. I el primer document que comparteix, doncs, aquest. Pere, s'està veient, Ara carrega i ara sí, ara ja el veiem. Bé, doncs aquí teniu el guió de la primera part, perquè aquesta classe tindrà dues parts, l'arbre de ciència i l'arbre exemplifical, que és un tros de l'arbre de ciència. Això té 5 punts: enciclopèdies medievals, enciclopèdies en vulgar, enciclopèdies lul·lianes, lloc, data, moment, el pròleg de l'arbre de ciència i el seu paral·lel amb el desconhort, l'estructura de l'arbre de ciència. L'arbre de ciència té una estructura molt estranya que es pot veure a través de l'ècfrasi, ja veurem què vol dir, però en imatge no es pot veure, encara que hi hagi imatges de l'arbre de ciència. Després el relacionaré amb l'art del moment, que era l'art, la taula general, i donarem una mica de bibliografia. A veure, comencem amb això de les enciclopèdies, que és el rerefons, i ara aquí vaig a buscar un altre document que es deu carregar. Digueu-me que sí. Les enciclopèdies medievals, les enciclopèdies en vulgar, les enciclopèdies lul·lianes. Doncs l'edat mitjana de l'època de Llull, és a dir, del segle XIII-XIV, les enciclopèdies existien. I què eren les enciclopèdies? Aquí us ho he posat. Estaven pensades per a ús de clergues universitaris i eren enciclopèdies estàtiques. Què vol dir estàtiques? Que s'estaven quietes. Vol dir que el saber estava recollit i repertoriat, ordenat. Era un repertori de nocions extretes del coneixement acumulat per escrit, que les reunien i les ordenaven en volums enormes, i això era l'enciclopèdia. I per qui servien? Servien pels clergues que havien de llegir la Bíblia, i quan a la Bíblia parlaven d'una pedra o d'un ocell, a l'enciclopèdia els explicaven què era. Eren eines per llegir els textos sagrats. Però apareixen també les enciclopèdies en llengua vulgar, que són traduccions o adaptacions de les enciclopèdies universitàries, però a vegades també són compilacions noves per a un públic diferent, un públic laic, que no ha de comentar la Bíblia, sinó que li interessa aquells continguts de les enciclopèdies dels clergues per raons diferents, per saber com és el món, per saber com són fetes les coses de tots els ordres de la natura i de la història i de la teologia i de la ciència. Són una mena de repertoris per a ús de laics. Llull, en la seva obra, utilitza els recursos enciclopèdics en formats molt diversos. Després ho veurem. Però només a l'arbre de ciència treballa la idea enciclopèdia.
en ella mateixa i organitza les dades d'una enciclopèdia d'una forma original, d'una forma nova, com totes les coses que Llull tocava. L'enciclopèdia en mans seves també esdevé una nova enciclopèdia, que en comparació amb les habituals de la seva època, en lloc d'estàtica, és a dir, en comptes de ser un repertori de totes les coses posades una darrere l'altra, és dinàmica. Dinàmica vol dir que no té aquests repertoris, sinó que ensenya com s'arriba a conèixer les coses. Tot això és estranyet, però en Llull les coses sovint són estranyetes. Quines són les enciclopèdies universitàries del 13? Doncs més famoses, la de Vicenç de Beauvais, que són els 3 specula, el Speculum Naturale, Doctrinale i Historiale, i el del Bartholomeus Anglicus, o Bartomeu l'Anglès, el De Propietatibus Rerum. Aquestes enciclopèdies van tenir molt d'èxit i van ser publicades en llatí, és a dir, originalment copiades en gruixuts volums de pergamí, o de paper, i després van ser publicades quan va venir la impremta i fins al segle XVII. Jo tinc al despatx Vicenç de Beauvais, un facsímil d'una edició del XVII. Això vol dir que el saber medieval fins al XVII continuava sent d'ús generalitzat a Europa. Per exemple, el Bartomeu l'Anglès de Propietatibus Rerum, que és més curta, menys espessa, menys voluminosa que la de Beauvais, Vicenç de Beauvais era dominicà, Bartomeu l'Anglès era franciscà, va ser traduïda a l'occità, amb una obra que es diu Elucidari de totes res naturals, del segle XIV, traduït en occità. Això que us deia que n'hi ha de traduïdes. Però, en canvi, hi ha també una tradició anterior a les grans enciclopèdies del XIII, que són les petites enciclopèdies del segle XII, en llatí, com el Dogmaticum Philosophiae de Guillem de Conches, que per què el poso aquí? Doncs perquè n'hi ha una traducció catalana, la Summa de Filosofia. És una obra que jo vaig publicar fa molts anys com a apèndix de l'edició llatina i del Corpus Christianorum. I aquesta Summa de Filosofia, per què l'esmento? Perquè la manera que té de descriure la natura i les coses físiques, clar, com que està en català i és del segle XIV, s'assembla molt al text de Llull, perquè Llull té un antecedent en aquesta mena de materials. També hi ha enciclopèdies per a ús de laics en vulgar, escrites en francès, com el Libro de Sidrac, com el Tresor de Brunetto Latini, del qual hi ha traducció catalana del XIV, com el Placides et Timeo, o com la Image du Monde de Maître Gossuin. És a dir, són enciclopèdies per vulgar. Llull hauria pogut fer una enciclopèdia, ell, com aquestes, però l'arbre de ciència no s'hi sembla de res. I una altra obra amb contingut enciclopèdic que no és exactament una enciclopèdia, doncs una obra molt propera en l'espai i en el temps a Llull, escrita per Matfred Mengaud, el Breviari d'Amor, que està escrita des d'Ies l'any 1288, és a dir, en època de 10 anys abans que l'arbre de ciència, i aquesta Matfred Mengaud hi ha una part, està escrita en vers, aquesta en vers. No és tot una enciclopèdia, però hi ha també una part sobre la defensa de la poesia trobadoresca, però hi ha una enciclopèdia allà dins, dintre d'aquest breviari d'amor. I després tenim el llibre de la doctrina del rei Jaume d'Aragó, que és una adaptació catalana d'una obra oriental que va passada pel llatí. Diríem, això és el marc en el qual col·locaríem el gènere que Llull practica en aquest llibre, que és l'enciclopèdia. I obres de Llull amb contingut enciclopèdic. Doncs les més grosses, totes en tenen de contingut enciclopèdic. El llibre de Contemplació en Déu, que està escrit a Mallorca entre el 1972 i 74, doncs presenta tota l'experiència humana des de la perspectiva de l'amor a Déu. I aquí hi ha material enciclopèdic. La doctrina pueril, escrita a Mallorca 74-76, hi ha la llista de les ciències universitàries, hi ha contingut enciclopèdic. El Fèlix o Llibre de Meravelles, París, 1289, doncs té unes parts que són Déu, àngel, cel, metalls, plantes, animals, home, paradís, infern. Això, si després veurem els arbres de l'arbre de ciència, correspon també als continguts enciclopèdics de l'arbre de ciència. L'arbre de ciència, que és la nostra enciclopèdia projectual o dinàmica, i després hi ha una altra consideració, l'art, en tant que mecanisme aplicable a totes les ciències, genera desplegaments enciclopèdics. I la taula general, escrita entre Tunis i Nàpols just abans de l'arbre de ciència, 93-94, o l'art general última, escrita entre Montpeller i Pisa, 1305-1308, tenen continguts enciclopèdics. Això és el rerefons. Per tant, Llull, quan escriu l'arbre de ciència, està
practicant un gènere conegut en el món universitari, però també un gènere que té ramificacions i projecció en altres sectors, en els sectors de les lectures dels laics. Doncs tornem ara si això funciona, tornem al document que teníem aquí. Per tant, ara ja hem fet el primer punt. A veure, lloc, data, moment, el pròleg del desconhort. El llibre de l'arbre de ciència va ser escrit a la ciutat de Roma, mentre Llull estava allí, havia estat a Nàpols, estava a Roma i estava treballant per obtenir una audiència amb el papa, Bonifaci VIII, per proposar-li, tenia la petició al papa i les coses que ell proposava. És a dir, oferia un programa de difusió del cristianisme a través de la seva art i a través de l'aprenentatge de les llengües orientals, etc. Mentre feia això, estava bastant desanimat perquè la Cúria hi havia molts problemes, ara no és el moment, el papa no tenia la menor intenció de rebre'l ni de fer-li cap mena de cas, perquè tenia un conflicte obert, perquè era un papa complicat. Doncs, aleshores, en aquestes circumstàncies, Llull, diríem, desenfeinat, va escriure un poema molt bonic, que és El desconhort, que és una de les seves màximes obres literàries. El desconhort de Ramon, aquí us n'he posat uns trossos, és un poema en versos que se'n diu alexandrins, versos de 14 síl·labes. Deus, en vostra virtut, començ es desconhort, lo qual fas enchantant per so que m'enconhort, cap vell recompte lo falliment, el tort, com fa envers vos, que ens jutjats en la mort, i on mais m'hi conhort, e menys ai lo cor fort, car dira, e dolor fai mon coratge fort. Perquè el conhort retorna molt en desconhort. Està desconhortat, està angoixat, està totalment angoixat perquè ningú li fa cas. I així, al cap d'una estona, que s'està allí plorant, i així eu estant en melanconia, esgardé e vi un hom qui venia, un bastó en sa mà e gran barba havia, e en son silici equipau vestia. Veu allà un ermità, li sembla un ermità i es posen a parlar entre tots dos. I, el desconhort i el pròleg de l'arbre de ciència són obres paral·leles que expliquen el mateix. Diu, en desconhort e en plors estava Ramon sots un vell arbre i cantava son desconhort, això que acabem de veure, per so que alleujàs un poc sa dolor, la qual havia per so car no podia haver acabat en la cort de Roma lo sant negoci de Jesucrist i la pública utilitat per tota la cristiandat. I així, mentre estava desconhortat en una bella vall abundosa de moltes fonts i de molts arbres, un monjo venia per aquella vall. En el poema és un ermità, aquí és un monjo. Són variacions. Llull era un home capaç d'escriure amb registres molt diferents. El desconhort està escrit en occità. La prosa de l'arbre de ciència està escrita en pla catalanesc. Això és aquest Llull plurilingüe i plurifuncional. Mentre així estava desconhortat, ve aquest monjo i el sent cantar i li diu: amic, vos què avets, ni per què plorats? Com sots apellat, i qui ets i per què plores? És el mateix, el desconhort té 69 estrofes, és el mateix que del desconhort, però sintetitzat en aquest pròleg. I què hi fas aquí? I tal. I aleshores el Ramon li explica. Ramon resposa al monjo i deixa-li son nom. I ell recontà gran partida de son estament. Molt clar que el monge va anar trobat Ramon, el qual dix que ell l'havia cercat llongament per so que el pregàs que faés un llibre general a totes les ciències qui lleugerament se pogués entendre i per lo qual hom pogués entendre la sua art general que fet havia, car trop era subtil a entendre. Aquest és un alumne de Llull, un alumne aplicat, que no entén l'art i diu, mira, ara que me'l trobo aquí desenfeinat, per què no em fas un llibre més facilet, més clar d'entendre? I això és el que ens diu el pròleg. Per tant, què és l'arbre de ciència? L'arbre de ciència és la resposta de Ramon a la petició, és a dir, òbviament en aquest pròleg se l'ha escrit ell mateix i ell s'ho encarrega i s'ho fa, no? Però la definició és aquesta, és un llibre general a totes les ciències qui lleugerament se pogués entendre. Per tant, es tracta de
donar una versió de l'art, dels continguts enciclopèdics de l'art, en una forma fàcilment entenedora. Aquesta és la idea que hi ha al darrere de l'art, doncs al darrere de l'arbre de ciència. I em sembla que amb aquesta cosa que hem llegit, aquests textos, que després us els podeu llegir i meditar més estona, doncs ja hem fet el punt 2. Anem al punt 3. L'estructura, l'arbre d'arbres, l'ècfrasi sí, però la imatge no. L'arbre de ciència, com us deia al començament, com a enciclopèdia, té unes característiques particulars que el diferencien dels espècimens que ell podia conèixer. Això que tenim aquí és la publicació, a veure, és un gravat de fusta, un gravat sobre fusta que acompanya, és a dir, imprès que acompanya l'edició de l'arbre de ciència llatina que es va ser publicada a Barcelona per Pere Posa el 1505. Totes les il·lustracions, n'hi ha diverses, de cada arbre, doncs són així. Hi ha Arbor Scientiae, aquí hi ha el Raimundus, aquí hi ha el Monachus, i aquí hi ha les arrels de l'arbre, i aquí hi ha el tronc de l'arbre, i hi ha les fulles, les fruits, les flors, el tronc i els rams, i una sèrie de cartells. Aquests cartells indiquen els 18 principis generals de l'art de Ramon Llull, que són les arrels de tots els arbres. Ells dos dialoguen i en les branques i en les parts de l'arbre hi ha uns cartells que indiquen unes qüestions. Però això, aquesta representació de l'arbre de ciència en dues dimensions, només pot explicar una part de tot el que ara veurem que és l'arbre de ciència. L'arbre de ciència està constituït per 14 arbres de contingut més 2 arbres, diríem, instrumentals. Per tant, són 14 més 2, 16. Tots 16 tenen la mateixa estructura, són homòlegs, tenen una homologia, és a dir, estan organitzats igual, en 7 parts. Aquestes 7 parts, com que és un arbre, són 7 parts que indiquen també una relació entre ells, perquè arrels, tronc, branques, rams, fulles, flors i fruits estan en una relació, diríem, interna, és a dir, tenen una dependència interna, perquè un arbre, tothom sap que primer l'arrel, el tronc, i perquè faci fruit, fa falta que hi hagi flor, però perquè hi hagi flor, les fulles han de fer la funció clorofílica i els rams les han d'aguantar. De tal manera que de les arrels als fruits hi ha diríem, una relació seqüencial causal. A veure, i quins són els arbres de l'arbre de ciència? En aquest quadre que us he posat aquí, és un quadre que serveix per, com us ho diré jo, per reunir en una única imatge, per estalviar temps, la llista dels arbres més la relació amb l'art ternari. Ara oblidem l'art ternari i pensem només als arbres. Doncs els 14 arbres són l'arbre dels elements, l'arbre de les plantes, l'arbre dels animals, el sensual, l'arbre imaginal, l'arbre de la imaginació, l'arbre de l'home, amb totes les coses que l'home fa, l'arbre de l'home, l'arbre del bé i del mal, la moral, l'arbre imperial, que vol dir la política, l'arbre apostolical, que vol dir l'església, l'arbre celestial, que vol dir el cel amb totes les seves esferes i tot el seu poder, l'arbre angelical, que vol dir els àngels que hi ha en el cel, l'arbre del cel i de l'infern, del paradís i del cel, vol dir el cel de les esferes que envolten la terra. En canvi, l'arbre eviternal vol dir l'arbre que explica la pena i la glòria, l'infern i el paradís. L'arbre maternal parla de la Mariologia, de la Mare de Déu, l'arbre cristianal parla de Crist, és a dir, de Déu encarnat, és a dir, l'encarnació i la redempció, i l'arbre divinal parla de l'essència de Déu en ell mateix. Per tant, aquests 14 arbres, tots, cadascun d'ells té tronc, arbre, té totes aquestes mateixes funcions. De tal manera que si hom estudia els elements, l'aigua, els 4 elements de la física aristotèlica, els 4 elements aquests, els 4 elements, quina és la base dels 4 elements? Els 18 principis de l'art. I quin és el tronc dels 4 elements? Doncs el tronc dels 4 elements també tenen aquestes parts, de tal manera que les plantes també comencen pels principis de l'art i després es van ramificant amb altres coses.
totes les branques del saber estan organitzades de la mateixa manera. Entre les unes i els altres hi ha una relació estructural interna, hi ha una homologia. L'arbre exemplifical i l'arbre qüestional, en canvi, són instruments que serveixen, Llull, que es va inventar, per fer funcionar tot aquest muntatge, fer-lo funcionar, perquè quan ell ha descrit totes aquestes estructures internes, en l'arbre dels exemples fa que aquests elements puguin ser transformats en historietes, en racontaments, diu ell, en anècdotes, en contes, en contarelles, o bé en proverbis, és a dir, formes breus sintètiques que expressen d'una manera, en forma de màxima, en forma de proverbi, uns continguts. I amb això, a través d'aquesta transformació dels continguts en matèria literària, diríem nosaltres, el lector de l'obra aprèn a fer funcionar tot el sistema. Per tant, l'arbre dels exemples serveix per aprendre, i Llull, l'arbre dels exemples és molt curtet en comparació amb tota la resta, no ho veurem, no ocupa totes les possibilitats de crear exemples a partir de totes les coses que diu, sinó que deixa que el lector aprengui a fer-ho. Per tant, és interactiu. Llull vol engatjar el lector a treballar a dintre del seu sistema. I l'arbre de les qüestions és una mena de repàs general de tota la resta, és a dir, va preguntant totes les coses que algú voldria saber sobre els elements, les plantes, els animals, la imaginació, i de vegades respon enviant a la part del llibre on ho ha dit, i d'altres vegades respon a través d'analogies o a través de semblances, diu ell, d'imatges que et poden abocar respostes a la pregunta que tu has fet i d'altres vegades fa respostes, dona informacions que no havia donat abans. Això mareja molt. L'arbre qüestional és molt extens, duplica la llargada de tots els altres. Perquè és una forma didàctica per entrar en el coneixement de totes les coses que explica. Ara mirem-nos aquesta estructura des de la perspectiva no de què són els arbres, com acabo de fer, sinó d'aquestes lletretes que he posat aquí al costat. Primer us explico per què he posat això groc aquí. En les fotocòpies que us vaig enviar, en lloc de la E i en lloc de la C, veureu un signe de copyright. I això és una traïció que m'ha fet la màquina, i és que al passar-ho a PDF ha traduït això pel copyright. I jo no m'ho he vist en el PDF, no m'hi he fixat aquest dematí. I no hi ha cap copyright de l'arbre imaginal i de l'arbre angelical. Són coses que passen quan les màquines tenen idees pròpies. Doncs, a veure, ara això sí, és a dir, els arbres que hem posat a l'esquerra estan numerats de l'1 al 6, després el 9 i el 10 i el 14 corresponen als subjectes de l'art ternària. En aquest quadre que tenim aquí fora, aquí sota, que hi ha les lletres de l'alfabet, B, C, D, E, F, G, H, I, doncs és l'alfabet de les arts de Ramon Llull a partir de l'art inventiva de l'any 90. Aquest correspon a la taula general i és un quadre que continua funcionant fins a l'art general última, l'art breu i l'art general última. Les lletres, en aquesta visió de l'art, cadascuna de les lletres serveix per designar aquests conceptes. És a dir, B es refereix a la bonesa quan és a la figura A, però quan és a la figura T és un dels tres triangles, una dels tres punts del triangle. Quan és a les qüestions es refereix a les qüestions d'això. I els virtuts i els vicis. Ara aquí a nosaltres ens interessen els subjectes. B correspon a Déu i per això l'arbre divinal li hem posat una B. La C correspon als àngels. La D correspon al cel. És a dir, que Llull, efectivament, estava agafant els subjectes de l'art de la taula general i els transformava en materials de la seva enciclopèdia. Però hi afegia algunes cosetes més. Hi afegia la política, hi afegia l'església, hi afegia la pena i la glòria, la Mare de Déu i d'aquestes altra mena de coses. És a dir, que és una forma d'entrar a l'art i, de fet, desenvolupant els subjectes que també trobem
en l'arbre de la ternària. Bé, ara baixo aquest i intento de compartir un altre dibuix que tinc aquí, un altre document. No sé si es veu aquest document. Sí, es veu perfecte. Bo, doncs l'arbre de ciència i l'art ternària. A veure, mirem, és a dir, l'arbre, de tots els arbres d'aquesta, es poden estudiar tots, i de fet, ara després quan comenti la bibliografia, us mostraré que es va fer un congrés a Freiburg, quan van publicar la versió llatina de l'arbre de ciència, i en ocasió d'això, espera, us ensenyo el títol de la bibliografia, tornaré amunt, no? Aquest. T'estàs. Aquest d'aquí. Bé, és igual. A veure, ja es veu aquí, diu bla, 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 bla. Arbre de ciència, der Baum des Wissens von Ramon Llull, Acten des Internacional Congresses aus Anlass dels 40 anys del Raimundus Lullus. En aquest llibre hi ha tot d'articles, i entre ells un de meu, que explica això de les enciclopèdies que ara us he explicat. Per què l'enciclopèdia de Llull és una nova enciclopèdia en aquest context. Doncs aquest volum com està fet? Doncs els organitzadors del congrés van encarregar a un savi, a un erudit, un arbre cada un. I, per tant, cada senyor que participa, un estudiava l'arbre dels elements, l'arbre del no sé què, hi ha un estudi per cada arbre. Per tant, els poden estudiar tots d'un en un. Jo ara no és el moment d'estudiar-los tots, perquè us faria molt mal de cap, però, en canvi, ens mirarem un moment l'arbre del cel, aquell famós arbre celestial. L'arbre celestial, això que he pintat de groc aquí, l'arbre celestial està a la pàgina 711, això és per trobar-ho, de l'edició de l'arbre de ciència que jo manejo, que és l'edició de les obres selectes. Si algú desitja llegir l'arbre de ciència de les obres selectes, m'ho diu i jo li envio el PDF que vaig fer un dia. És un totxo molt gros, però li puc enviar si té aquesta necessitat. Doncs bé, el cel, què és el cel? L'arbre celestial. El cel és el primer ens corporal creat que es mou circularment. En el cel hi ha la quinta essència i les 4 substàncies que fan el món elemental. El cel és incorruptible. Per entendre això s'ha de saber com imaginaven aquesta gent, els medievals, el món. Vaig intentant de fer més gros això perquè es vegi millor. Un moment, aquesta imatge d'aquí. El cel és això de color verd que envolta el que hi ha a l'interior, i l'arbre que explica què és el cel explica què és l'astronomia. I l'astronomia és estudiar els signes del zodíac i estudiar els planetes que envolten la Terra. Però la Terra està constituïda per la terra, l'aigua, l'aire i el foc. I aquestes esferes sobreposades són corruptibles. És a dir, a sota de l'esfera de la Lluna les coses neixen, creixen i moren. Per damunt de l'esfera de la Lluna estan estàtiques, eternament fixes allà, i van girant. Per tant, el cel fa girar aquesta mena de coses. I girant aquesta mena de coses, el que hi ha més enllà del cel, que és Déu, i les seves potències, penetra en el món i fa que el món sublunar funcioni, però amb el principi de corrupció. Bé, això no és Llull, això és el que creien que era la realitat. I el que passa que Llull ho transforma en una sèrie de nocions explicades en forma d'arbre. Per tant, el cel és el primer ens corporal creat que es mou circularment, està fet de quinta essència, perquè els 4 elements són els del món corruptible. El cel està fet d'un altre element, el 5è, la quinta essència. I les arrels són quines són les arrels del cel? Els 18 principis de l'art, i els 18 principis que són de la figura A i de la figura T, que els que hem vist abans.
a la bonesa, la grandesa i els principis dels triangles de la figura D. El tronc és l'ànima motiva que es mou i fa girar els signes del zodíac i els planetes. Les branques són els signes del zodíac. Els rams són els planetes, no? Doncs això que es representa així, que correspon a aquesta realitat esfèrica, ell ho transforma en una forma d'arbre perquè entenguem com està articulat. Les branques, els rams són els planetes. Les fulles són els accidents generals. La quantitat, la qualitat, la relació, l'acció, són materials de caràcter, són les categories aristotèliques que arriben a la realitat a través del cel, perquè és les característiques que fan funcionar les coses que penetren d'aquesta manera. Les flors són els fets, els actos, els actes que estan entre les potències i els objectes. És a dir, que les flors són el que s'anomenen les influències dels signes i els planetes. Influències dels signes i els planetes que són simplement operatives de la potència de Déu per fer que les coses siguin el que són. I el fruit de l'arbre quin és? El fruit de l'arbre és el fruit natural i el fruit sobrenatural. El fruit natural són les coses. L'or, la poma i el cavall. Els objectes que hi ha a sota del cel, és a dir, a la terra, són fruit de les influències que ens venen del cel. I això és segons la natura. La natura està feta així. I quin és el fruit sobrenatural? El fruit sobrenatural és que l'home cull. L'home pot collir el fruit de totes aquestes coses i si ho fa servint Déu, arriba a obtenir el fruit. Però si peca, es perd. Per tant, i aquí és la idea que les influències dels celestials creen les coses físiques, però no la voluntat de l'home, que és lliure. És una manera una petita aproximació a com funciona tota aquesta, diríem, complexa transformació dinàmica de tot el saber de la seva època en una estructura arbòria que forma part d'aquest món. Us he dit abans que aquesta estructura que tots els arbres són homòlegs i són semblants els uns als altres, això no es pot representar en 3 dimensions, a menys que no siguis un artista com el que va muntar aquesta exposició, la veieu a Palma, que això és una fotografia que vaig fer jo, que va intentar demostrar que això són les arrels de l'arbre, i tots els altres arbres estan fundats en les mateixes arrels. Si el mires de cara, com es veu en aquesta altra fotografia, és la imatge estàtica dels manuscrits antics, no? Però si l'amagues i te'l mires de cantó, en la primera, pots descobrir, és a dir, la ment, aquesta cosa de l'ècfrasi. Ècfrasi és una forma retòrica que l'ècfrasi és la descripció literària, o la descripció en prosa o en vers, o la descripció per la paraula d'una imatge. Llull practica l'ècfrasi i explica com és l'arbre de ciència. I ens el podem imaginar, perquè cada arbre comparteix, tots són homòlegs els uns dels altres, comparteixen les mateixes arrels, però això només, és a dir, l'única vegada que jo ho he vist representat és en aquest objecte. Això era una exposició que van fer Ramon Llull en ocasió del 7è aniversari. I aquest objecte intenta de materialitzar una cosa que és imaginable, però que en 3 dimensions no. És ècfrasi sí, però no pot ser vist d'altra manera. Bé, doncs, per donar una dimensió una mica més de caràcter literari a tot això, deixarem l'arbre de ciència aquí, sobre el qual es podrien dir moltes i moltes altres més coses, i doncs passaré a fixar-me en l'arbre exemplifical, perquè si l'arbre de ciència ja és un producte intel·lectual singular, una manera d'introduir l'art revolucionària
proposa tot de procediments insòlits en el món de les enciclopèdies medievals. L'arbre qüestional deixa el córrer, però em fixo en l'arbre exemplifical, perquè l'arbre exemplifical és, diríem, des d'un punt de vista de la literatura lul·liana, una de les construccions més singulars d'aquest senyor. Aquí us he posat un document, que deu ser aquest, no? Veieu aquest document? Sí, se veu. Sí, aquest és l'arbre exemplifical. M'he descuidat la bibliografia. A veure, torno enrere, no us espanteu. M'he descuidat la bibliografia d'aquest, aquest. Aquesta bibliografia general sobre l'arbre de ciència. Això, com que ja ho teniu, doncs simplement us ho comento. Abans ja me n'hi he anat, he fet una navegació per aquí dintre, aquest llibre sobre l'arbre de ciència. És un llibre que hi ha articles en alemany, però n'hi ha que no, el meu està en anglès i s'entén una mica. Doncs en aquest article és aquest que van fer quan en Pere Villalba havia editat dintre del Corpus Christianorum l'edició llatina de l'arbre de ciència. Doncs hi ha aquests articles. Hi ha una servidora sobre les enciclopèdies, un d'Antoni Bonner molt important sobre l'estructura, això que us he estat explicant ara, aquestes quadres que us he posat estan trets del seu article, i n'hi ha un d'Albert Hauff sobre l'arbre exemplifical, aquest de què parlarem ara, i un de Robert Pringmill sobre l'ús dels números, de la numerologia, en l'arbre, en el llibre de ciència, l'arbre de ciència, que també és interessant. Un article que, si us interessa tot això, us recomano, és aquest de l'Antoni Bonner i l'Albert Soler, Representació gràfica i ècfrasi en l'obra de Ramon Llull, que explica tota aquesta impossibilitat de representar en 3 dimensions, si no ets un artista i t'inventes aquella mena d'armari que us he ensenyat abans, amb els arbres penjats, doncs la dificultat d'això i hi ha moltes imatges, és un article molt interessant, el que està penjat a la base de dades. Aneu a la base de dades Llull, poseu representació gràfica i ècfrasi i trobareu, despengeu i us el llegiu. També hi ha un altre article de l'Antoni Bonner i l'Albert Soler, la representació de l'arbre de ciència en aquesta imago, que em sembla que també està penjat i us el podeu mirar. I, doncs, per accedir al text, hi ha 2 opcions, llegir-lo en català o en llatí. Llegir-lo en llatí s'ha d'anar als toms 24 i 26, són 3 volums de l'arbre de ciència, d'en Pere Villalba, del Corpus Christianorum, que és uns llibres de color taronja que hi ha a les biblioteques, i si el voleu llegir en català, doncs hi ha l'edició, òbviament, de les ORL, de les obres de Ramon Llull, o les obres essencials, amb una introducció d'en Carreras Artau. I aquest és el que jo tinc fotocopiat, tinc un PDF que puc proporcionar aquí al se'l vulgui llegir. Per tant, l'arbre de ciència és accessible i hi ha una bibliografia, doncs, tornem allà on érem abans. El curs de xances, l'arbre exemplifical. L'arbre exemplifical és una cosa molt estranyeta, com moltes coses de Ramon Llull, però és una obra simpàtica, una obra plena de coses sorprenents, coses que fins i tot a vegades fan riure o fan somriure o criden l'atenció. Doncs faré primer una descripció de l'arbre en qüestió, després n'explicaré l'estructura i intentaré d'explicar com són els proverbis i com són les historietes que hi ha allà dintre. Després us transmetré el que jo he après de Robert Pringmill. Robert Pringmill va donar una definició molt afortunada, que és els recomptaments de l'arbre exemplifical són la transmutació de la ciència en literatura. I finalment la bibliografia, però avui ara començaré per la bibliografia, que també teniu perquè és una cosa que us he enviat, perquè la tingueu i no hagueu d'anar pidolant bibliografia. A veure,
sobre l'arbre de ciència. Comencem, perdó, sobre l'arbre exemplifical. Comencem per en Pringmill, és l'última, perquè és l'arbre alfabètic, la P va al final. Robert Pringmill. Aquest article, que es diu Els recomptaments de l'arbre exemplifical de Ramon Llull, la transmutació de la ciència en literatura, es va publicar l'any 1976 a les actes del tercer col·loqui, bla, bla. Mai no ha estat, Robert Pringmill era un professor d'Oxford, que ensenyava al St. Catherine's College, i que era un famós hispanista que estudiava Calderón de la Barca i era molt conegut, però que va tenir un passat mallorquí, quan era adolescent vivia a Mallorca i estudiava a Montesquieu, i això va quedar-li aquesta, diríem, lligam amb Llull i aquestes coses, i va ser també un gran lulista. I escrivia en català, en Pringmill. I aleshores aquest llibre, aquest article, que és tan important, com que no ha estat traduït a l'anglès, doncs no té... El vam reimprimir en la reimpressió de les obres de Llull a Barcelona l'any 91, però en canvi no ha tingut ressò en la bibliografia, per això, de l'idioma. Aleshores, una servidora aquí present, vaig escriure un article que es diu Literature as Anchila Artist, The Transformation of Science into Literature, according to Robert Pringmill and Ramon Llull, i ho vam publicar l'any 2009, i així els anglesos, els que només saben llegir anglès, tenen accés a aquest article. És a dir, Robert Pringmill explica com funciona l'arbre de ciència, com funcionen els recomptaments i com funcionen què és d'això. I és gràcies a ell que us explicaré tot el que ve ara. Ja que som aquí en l'apartat de la bibliografia, doncs, esclar, l'arbre exemplifical es pot llegir extret de l'arbre de ciència, encara que està pensat com un procediment perquè el lector fabriqui exemples que li permeten d'entendre millor el conjunt de l'estructura, etc. Com que els exemples en ells mateixos tenen una vitalitat pròpia, es pot llegir a part. I per això hi ha una versió d'en Francesc de Borja Moll de l'any 71, del 1971, que després ha estat reeditada. I els del TAS de Clàssics de l'any 2016 han publicat també una altra versió en català modernitzat. Aquesta també està en català modernitzat, la de Francesc de Borja Moll, de l'arbre exemplifical. I són perfectament accessibles i costen pocs dinerets fins i tot. I no sé per què diu pàgina 172, perquè heu d'haver tret d'una... No estan molt polits, aquests documents que us he passat, però fan la feina que han de fer. I després, en aquesta antologia de textos que vam publicar també arran del centenari, hi ha molts materials de l'arbre exemplifical, perquè és una de les coses més accessibles, més simpàtiques, més de Llull. Bé, doncs tornem al principi del document i anirem seguint les coses que us vaig posar aquí. Diu, l'arbre exemplifical. Llull li posa un prologuet. Igual com a l'arbre de ciència posa un pròleg llarg, aquí també li posa un prologuet. I diu que per los exemples que darem pot hom haver doctrina a conèixer los secrets naturals e sobrenatura, e a predicar, e haver moralitats bones, e solars, e amistat de la gent. És a dir, amb aquests exemples que poso aquí, aquests exemples serveixen per conèixer. És a dir, perquè quan parlo dels elements, de l'aire, el foc, la terra i l'aire, llegint com funcionen, tu aprens, com veurem ara, quin és l'esquema bàsic del funcionament de la física, l'esquema bàsic de la física aristotèlica, el de l'esquema que ara veurem, dels 4 elements que configuren el món físic. Amb els exemples serveix per conèixer les coses, però això també serveix per saber secrets, és a dir, secrets vol dir descobrir coses que no sabies, no és un secret misteriós. Quan ell diu secrets vol dir descobrir coses que tu no sabies, és un secret perquè tu la descobreixes. Naturals és sobrenatura, és a dir, coses de la natura, però també coses sobrenaturals, perquè amb aquests exemples, quan els exemples s'apliquen a l'arbre divinal, tu aprens coses sobre teologia. Per tant, són sobrenatura. La teologia és Déu, és sobrenatura. Serveix per descobrir coses que no sabies sobre la natura i més enllà. I també serveix per predicar. És a dir, si tu ets un frare predicador, un monjo, com aquell que dialoga amb ell, i has d'anar a fer un sermó, els exemples de Llull et serviran per predicar. I també per tenir moralitats. Moralitats què vol dir? Doncs conclusions morals de les coses.
I també serveix per tenir solars i amistat de la gent. I també serveix per estar content i que la gent t'estimi. Per tant, l'arbre exemplifical també es proposa de ser divertit, de ser guai, de ser atractiu. I això és una cosa que se li agraeix molt perquè amb tanta filosofia i tanta abstracció i tanta mística, doncs a vegades el lector, i això els predicadors ho sabien molt bé, en una predicació s'ha de donar una mica de respir al públic i fer-lo somriure i fer-lo alegrar. I diu que encara en pot hom haver universal hàbit a entendre moltes coses plaents a entendre i a oir. I, per tant, escoltant l'arbre de ciència es produeix el que és l'efecte literari. La literatura és oferir coses bones, plaents a entendre i a oir i que siguin també bones per l'edificació. I diu, els exemples que volem donar, volem de partir en dues parts. Això és a saber, en recontaments i proverbis encercats segons les natures dels arbres. Per tant, jo us explicaré historietes i també sentències. I d'això, encercats els trobaré segons les natures, segons els continguts d'aquests 14 arbres que em precedeixen. I això és el procediment que seguirem aquí. I diu, i ara afegeix una cosa estupenda, per això, abreujadament, d'aquest arbre parlar volem. Ho faig ràpid. És a dir, no m'entretinc a fer exemples de totes les fulles i fruits i troncs de cada un dels 14 arbres. No, només em faig una selecció i vosaltres, si voleu, podeu completar. Però, segons això que direm, doctrina darem com hom se busca haver a trobar novells proverbis i novells recontaments i estendre son enteniment per la gran matèria d'aquest. És a dir, desafia el lector a completar els buits que queden en l'arbre. I ara aquí ve una d'aquestes coses de Llull que no hi ha manera que càpiga en una sola imatge. Si ara jo això ho faig més petit, a veure si això ho faig més petit, ho sé fer més petit, què passa aquí? Ara no ho sé fer més petit. Doncs podria cabre tota la... Però l'estructura de l'arbre de ciència. Doncs, naturalment, hi haurà les arrels, els troncs, les branques, els rams, les fulles, les flors i els fruits, i aquí hi haurà tots els arbres, l'elemental, el vegetal, el sensual, l'imaginal, l'humanal, el moral, l'apostolical, el celestial, l'angelical, l'abetal i el divinal. I fas un bonic quadre, és a dir, 14 per 7, i multipliques i et surten totes aquestes caselles. I en cadascuna d'aquestes caselles hi has de posar-hi proverbis o recontaments. És a dir, tu has de ser capaç, ell fa aquesta prova, de produir, com aquell qui té pràcticament una màquina de fer exemples, com els d'aquells de l'Olipó que volien fer produir mecànicament la literatura. Ui, ara he vist com ho haig de fer petit, això. Si ho faig 75%. Ara, tampoc, així tampoc m'hi cap. Bé, doncs ho faig més gros. Doncs produeix mecànicament, és a dir, això dels seus proverbis, els recontaments, diu, de qualsevol cosa de l'arbre elemental o de l'arbre vegetal o de l'arbre sensual, pots fabricar contes o sentències. I ell aquí ens en ofereix. Pel que fa a les arrels de tots els arbres, només fa 18 contes, potser devia començar a dir, a veure, l'arbre elemental. Vaig a fer les arrels de l'arbre elemental. L'arbre elemental, les arrels què són? Doncs les relacions dels 4 elements amb els principis de l'arbre elemental, que són els principis de l'art. I va escriure 18 contes i es devia cansar, dic jo, i no va gosar escriure més contes per l'arbre de tots els altres. I, per tant, això està buit. Per tant, vosaltres mateixos, quan arribeu a casa, podeu intentar de completar. Us llegiu l'arbre vegetal, a veure si feu uns quants contes, unes quantes unitats a partir d'aquí. En canvi, quan arriba el tronc, aquí fa proverbis i en fa 40 per l'arbre elemental. I després sí, s'hi anima i fa proverbis per tots els altres. Fa 10, 10, 10, 18, aquí tenia més energia, 18, 10 i 10. 10 proverbis sobre Déu, sobre el tronc de Déu. Les branques, doncs fa un exemple, una historieta per cada un.
Els rams. En els rams, doncs, el primer fa un exemple i aquí, en canvi, fa un exemple i 10 proverbis. Un exemple i 10 proverbis. És a dir, ens hem entretingut a fer-ho aquí, a fer aquest quadre. Aquest quadre l'hem fet nosaltres, no? L'he fet, no sé si l'he fet jo o en Toni Bonner o un alumne que jo tenia molt maca que m'ho va fer una vegada, un estudiant que jo tenia a Bellaterra, va agafar un calaix de la seva àvia, tenia un paper molt gros i m'ho va fer, m'ho va portar a classe amb això, amb tots els exemples. I, doncs, sí, Llull provoca aquesta mena de coses. A les fulles, aquí, en canvi, les fulles ho fa diferent perquè fa la quantitat de l'arbre elemental, la qualitat, la relació, és a dir, utilitza les categories aristotèliques, l'acció i la passió, l'hàbit, la situació, el temps, el lloc, perquè les fulles, sempre en els arbres de Llull, les fulles sempre en lloc de la dispersió i de la multiplicitat. Quan arriba en els proverbis fa, i per tant, fixeu-vos que fa la quantitat elemental, però també pots fer la quantitat vegetal i la quantitat imaginal i la quantitat moral. Per tant, aquí pots multiplicar totes aquestes categories per cadascun dels arbres i produir molts exemples. És com una màquina productora d'aquests materials. En les flors ja fa proverbis, 10 per cada un, si no m'equivoco, aquí és tot homogeni, i aquí, en el fruit, fa un exemple. I el fruit, l'últim fruit, el fruit de l'arbre divinal és l'exemple que explica què és el saber. I és un exemple molt bonic, ja el podeu buscar, el fruit de l'arbre divinal. És a dir, és un home que estudiava, és una història, un exemple, no? Estudiava i quan va haver estudiat totes les enciclopèdies se les va llegir totes i va veure que no servien de res. I aleshores, per què? Perquè va veure que hi havia un bou que estava menjant i anava menjant i quan va acabar de menjar i s'ho va menjar tot, com ell, aquell bou es va asseure i va començar a ruminar. Això és la sabidoria. I llavors el savi va comprendre, mirant el bou, que se n'havia d'anar a la muntanya, llançar tots els llibres i ruminar només el que havia après. I si se'n va anar a la muntanya va fer això i així es va entrar en un estat de contemplació i al final va morir contemplant Déu. Aquest és el final de tot aquest procés, ens explica això. És un exemple, l'últim exemple. Bo, però com que tenim encara molta tela per explicar, aquí, doncs, mirem això d'aquí. Arrels de l'arbre elemental. És un cas a part. Us he dit que les arrels de l'arbre elemental són un cas a part perquè només treballa les arrels de l'arbre elemental. I Llull s'ha proposat que l'auditori, faig una mica menys gros, que els seus lectors entenguin, aprenguin, assimilin, digereixin i no oblidin mai més aquest esquema. Aquest esquema indica les relacions, diríem, de concordança o de contrarietat entre els 4 elements que constitueixen la realitat. Ara nosaltres ens pensem que els elements són els de la taula periòdica de Mendeleev i sabem que hi ha els àtoms i que hi ha els bosons i moltes coses estranyes, però en aquesta època la realitat estava constituïda per aquests 4 elements. Aquests 4 elements, doncs, en la imatge que heu vist abans, estan idealment, és a dir, en la ment de Déu, vist des de la perspectiva, diríem, transcendent, hi ha la terra al mig, al voltant de la terra hi ha l'aigua, després hi ha l'aire i després hi ha el foc. Esclar, nosaltres el foc el tenim aquí quan encenem una flama, però constitutivament són així, perquè estan barrejats aquests elements. És a dir, quan en la constitució del caos inicial de la realitat, aquests elements estan disposats així i encara hi estan si els pensem en abstracte, però en la concreció del món sublunar en què totes les coses estan sotmeses al principi de generació i corrupció, aquests elements estan barrejats entre ells i produeixen els elementats que són les coses del món físic. Però els elements continuen obeint, perquè és la seva natura, continuen obeint aquest esquema. Cadascun dels elements té unes qualitats. El foc és naturalment calent. L'aire és naturalment humit.
L'aigua és naturalment freda i la terra és seca. Són les qualitats pròpies. Però, a més, aquestes qualitats, si estiguessin sempre així, no hi hauria realitat. Aquestes qualitats estan en relació amb les següents, de tal manera que l'escalfor del foc es trasllada, seguint aquesta fletxa, en direcció antihorària, a l'aire. I l'aire pot ser humit i calent, però l'aire també transmet la seva humitat a l'aigua, que pot ser freda i humida. I l'aigua transmet la seva fredor a la terra, que pot ser freda i seca. I la terra transmet la seva secor al foc, que és calent i sec. El foc és calent i sec. Si ens hi mireu intuïtivament, l'aigua és freda i humida, i l'aire és humit i calent, i la terra és freda i seca. Són, diríem, essencialitzacions de percepcions intuïtives i transformades en, diríem, en paradigma de la naturalesa del món físic. Això és heretat del món grec, aquí no hi ha res d'original en Llull. El que hi ha d'original en Llull és la, diríem, utilització d'aquest esquema per crear, doncs, una descripció d'aquestes coses a través dels principis de l'art. Llavors, si veieu, aquí hi ha una A, una C, una D i una B. A, C, D, B, en les arts no pas les de la ternària, sinó les més antigues, a l'art demostrativa, a l'art inventiva, allí hi ha una figura de la natura, una figura elemental, dels elements, en què juga amb aquestes coses i produeix totes unes explicacions físiques. Però això aquí, quan Llull escriu l'Arbre de Ciència, això ja ho ha deixat de banda, ho ha deixat de banda perquè en aquell cel de què us he parlat abans, les influències, el funcionament d'aquestes coses ve explicat a través de com el cel influeix sobre els elements. I això fa que Llull deixi de banda una ampliació del que havia construït. De tota manera, queda molt clar l'aplicació, diríem, d'uns conceptes de caràcter lògic a aquest funcionament dels elements. És a dir, està clar que els elements que estan un al costat de l'altre són concordants. Per què? Home, perquè comparteixen l'escalfor, no? El foc i l'aire comparteixen l'escalfor. I l'aire i l'aigua comparteixen l'humitat, però són concordants. I l'aigua i la terra comparteixen la fredor. I la terra i el foc comparteixen la secor. Ah, senyors, però els que estan als extrems d'aquest quadrangle, d'aquest quadrat, el foc i l'aigua no es poden veure ni en pintura, són enemics, com en Putin i en Stoichkov, que són la guerra, estan en guerra, i la terra i l'aire també. Són contraris. I, per tant, els contraris es repel·len i els concordants s'atreuen per aquesta roda. I amb l'atracció i la repulsió d'aquests elements, aquests són els elements conceptuals, metafísics, que expliquen la formació de la realitat. Abans hem dit que l'or, l'home, la gallina, el ganivet, aquestes coses físiques venen d'aquestes relacions profundes. Això és el que vol transmetre. I com ho transmet? Doncs explica historietes. I ara llegim una de les historietes que explica. I ara anirem llegint fragments d'aquesta producció lul·liana tan peculiar. Diu, l'aigua, la figura retòrica més present a l'Arbre de Ciència és la prosopopeia, la personificació. És a dir, s'atribueixen. La personificació és una figura retòrica que consisteix en atribuir propietats pròpies humanes, parlar, menjar, riure, fer que un ens abstracte o un animal o un ésser inanimat parli i es comporti com una persona. Doncs l'aigua és com si fos una senyora, oi? L'aigua anava per una vella selva en qui a trobar la pedra i el ferro d'unix-lo foc. Va a l'aigua i es troba la pedra i el ferro d'unix-lo foc. Es va trobar una pedra foguera d'aquelles que si la piques amb una eina metàl·lica, pum, surt una guspira. L'aigua veu la pedra foguera i que fa que la toques amb aquesta eina, produeix el foc i s'enfada, com si hagués vist el seu enemic.
i els quals blastomar. Blastomar vol dir ofendre, vol dir renegar. I els hi va dir moltes vilanies, els va insultar. Va dir, fastigosos, pedra i ferro, sou una porqueria. Per això que ells eren ocasió de la malaltia, com ella era en l'olla i el foc l'escalfava i li tolia la sua fredor. Quan veu la pedra que pot generar el foc, diu, foc! I jo, aigua, quan soc a l'olla, què passa? Quan soc a l'olla em fan bullir i trec vapor i el foc és el meu contrari, no? I per tant el foc és el meu enemic i el meu contrari. I l'escalfava i amb l'escalfor, l'escalfor li treia la fredor. L'escalfor i la fredor són els dos termes oposats, contraris i reconciliables. Bé, això és n'hi ha 18 d'historietes. Aquesta és la història número 7, n'he agafat 2 trossets. Es pot llegir tota sencera i passen moltes coses. Es barallen, van, venen, s'expliquen històries els uns amb els altres. És com un festival complet. Aquí, doncs, hi ha un altre trosset. Recomptes, digueren la pedra, és a dir, ara la pedra i el ferro, la pedra i l'eina aquesta per treure la guspira, li contesten a l'aigua, diu, perquè ens insultes, bla, bla, no? I li expliquen. I expliquen aquesta història sobre la qual no faré gaires comentaris perquè vosaltres mateixos us els podeu fer. Però és una d'aquestes històries que criden l'atenció. Recomptes, digueren la pedra i el ferro, que una herba estava en un prat, la qual pedra havia virtut que ella guaria els homes llebrosos de llur malaltia. Doncs, aquesta herba, aquí ha de dir herba, és un error que això és un text manipulat per mi. I el llebrós li va ensenyar aquella herba, se la va menjar i es va guarir de la llebrosia per la virtut de... Ha de dir herba aquí. Tatxeu i poseu herba. Per la seva... I un llebrós fou mostrada aquella herba de la qual menjar i fou guarit de la seva llebrosia. És a dir, hi ha una herba que cura la llebrosia. La llebrosia no es cura per herbes, però en els contes pot passar això. Bo, fins aquí no ha passat res. Però aquell home anà a pixar en aquell prat i amb aquella herba que hi havia guarit s'atorcà les anques. Això és una cosa molt lletja, molt bruta i molt pudenta, però Llull l'explica amb aquella tranquil·litat. I ara, per què ho explica això? Perquè aquella herba, sabent que l'haurien hagut d'ofendre d'aquella manera, no li hauria hagut de donar aquella virtut. Això és una explicació que et deixa perplex. I Llull ho fa expressament, recordeu que en el Fèlix diu on pus escura és la semblança, quan més fosc és pus altament entén l'enteniment qui aquella semblança entén. Quan aconsegueu de desentrellar això i entendre per què ho diuen en el diàleg, veureu per què. L'aigua s'estava barallant amb el foc i diu les coses contràries no s'haurien de posar, no s'haurien de tocar i si es toquen, malament, perquè l'ofensa que l'home ha fet a aquesta herba fa que l'herba no li hauria hagut de donar la virtut. Li ha donat la virtut de curar-lo, que és semblant al que passa en el foc quan a través de l'aire arriba fins a l'aigua. Doncs es van discutint, debatent i removent aquesta mena de coses. Bé, això són totes les aventures de l'aigua i la terra i el foc i les mil i unes. I com funcionen els proverbis? Doncs ara aquí he anat en aquella altra imatge, en aquest quadre d'aquí, el tronc elemental, aquest que n'hi ha 40, 10, no sé què, 18, i he triat uns quants proverbis de cada un perquè veieu com se fa això, com funcionen. L'arbre elemental, tornem a ser amb l'aigua. Com que és de l'arbre elemental, parlen els elements. I, doncs, com que són proverbis, són curtets i han de ser sentenciosos. Dix l'aigua que ella movia el molí, dix lo foc que ell escalfava lo forn. L'aigua diu, jo mosco el molí, i tu, se dedueix, i tu foc, que ets una porqueria. I diu, doncs jo escalfo el forn. Doncs cadascú té la seva cosa i són coses que no tenen punts de contacte. Bé, és una frase
Si tu la deixes així, diu l'aigua, mou el molí i el foc escalfa el forn. Depèn de com tu miris. Ara, si tu mires des de la perspectiva d'aquesta quadra d'aquí, veuràs que els molins i els forns són dues coses que són diferents i que funcionen de manera... Sí, proverbis de Ramon. Diu, dix l'aigua que el vi feia parlar als homes en va, i el foc va dir que les bèsties pixaven aigua. Home, ja tornem a ser amb el pixum. No s'està de dir aquesta mena de coses quan vol que la gent estigui contenta i que rigui i que li rigui la gràcia. L'aigua diu que el vi fa parlar als homes. Diu, l'aigua es baralla amb el vi. Sabeu que a l'edat mitjana hi havia les disputes de l'aigua i el vi. Ell moltes vegades agafa elements literaris i els transforma amb el que li sembla. Diu, el vi fa que els homes parlin en va. Sí, s'emborratxen i tal i tal. I llavors el foc, que està enfadat amb l'aigua, diu, sí, però tu ets una porqueria perquè les bèsties, quan pixen aigua. Que no és veritat que pixen orins, però, en fi, és líquid. Bon, si ara els proverbis són del tronc vegetal, doncs ara resulta que els protagonistes ja no són els quatre elements amb els seus embolics, sinó que són, doncs, plantes, vegetals. I ara fa que la cirera i la garrofa, sempre personificació, la senyora cirera i la senyora garrofa, us els podeu imaginar, vestits de carnaval, es troben i la cirera, que és tota rodoneta i bonica i guapa, veu la garrofa negra i retorta i li diu que era torta i negra i la garrofa s'empipa i li diu a la cirera que ella es podreix, és cert, la garrofa dura i la cirera doncs de seguida es podreix perquè és tubeta, no? I això es pot aplicar a la cirera i la garrofa i es pot aplicar a persones, a situacions humanes. I doncs ara aquí la poma parla amb els fems. Tothom està personificat aquí. La poma parla amb el fem i li diu que fa pudor. I el fem li diu a la poma que era el seu parent. I aquí, fem i parent, doncs hi ha una rima sonant. I moltes vegades aquests proverbis de Llull tenen aquesta capacitat d'adquirir formes, diríem, rítmiques o mètriques. I sí, la poma també acaba que es podreix i acaba sent com el foc. És molt perfumada i molt maca quan la culls de l'arbre, però després, molt bé. L'arbre sensual vol dir els animals. N'hi ha molts d'animals, només n'he posat un, n'hauria pogut posar més. El mul i el cavall, esclar, si hem llegit el llibre de les bèsties, estem acostumats a veure que els animals de Llull parlen, però això ja no és el llibre de les bèsties, sinó que és l'arbre. És una altra mena de cosa. Per tant, aquí el mul li diu al cavall, dix el mul al cavall que era el seu germà. El mul, un cavall és més noble que un mul. El mul li diu, sí, som germans. I el cavall li va dir, sí, però t'assembles més al burro, perquè el mul és un híbrid. I ara la noblesa per amunt o per avall, òbviament això pot ser un proverbi, podries dir-lo per aplicar-lo a una situació. Va fabricant materials d'aquesta mena. Quan és l'arbre imaginal, és la imaginació humana. La imaginació humana és molt perillosa. Traïció, tocar imaginació. És a dir, la traïció, és a dir, algú diu, vaig a imaginar vaig a trair algú. Ara el traïciono. Però en el moment en què et toca la idea de trair, t'imagines el que passa. Els traïdors els agafen i els pengen. I pum, la imaginació, imagina les forques. Veieu, quina gràcia, no? I aquest és un d'aquests contra les dones que van molt ben vestides. Els ulls van veure una dona que vestia vells vestiments i la imaginació va imaginar la camisa. Això és així com en la qüestió escatològica del pipí i tot això no té gaires miraments, en les qüestions sexuals és tremendament pudorós. I la imaginació imagina la camisa, el que hi ha sota de la camisa, imagina el cos de la dona, però no es diu mai això, perquè fins i tot quan anaven nus, deien anaven nus en sa camisa, no portava, no anava tapat. I l'arbre humanal, aquí és l'home amb totes les seves maneres de fer, i aquest és un que m'agrada molt. Boca, dix la voluntat. La voluntat de l'home li diu a la boca, per què menges tant? És a dir, jo vull fer règim per aprimar-me. Diu, boca, per què menges tant? I la boca li diu a la voluntat, i tu per què no em tanques? És la voluntat, no és la boca que s'obre, és la voluntat. És aquesta idea que no és el cos el que mana, sinó
la voluntat humana, no? I això també és una lliçó moral que hi ha aquí. I aquest, en canvi, és més transcendent. L'ànima parla amb el cos, el debat del cos i de l'ànima. Són materials literaris que ell elabora. Ànima, l'ànima li diu cos, per què et mors? I el cos li diu, i tu, per què te'n vas de mi? Què és la mort? La separació del cos i l'ànima. Al darrere d'això hi ha la idea que l'home és una unió de cos i ànima i que se separa en la mort i es tornarà a unir quan a la resurrecció final, a la resurrecció i després del judici final, la resurrecció, el cos i l'ànima de l'home, els cossos beatífics, per tant, ja beatificats, doncs hi ha aquesta material, és una petita frase que inclou tot, com ho diu abans, coneixement de coses naturals i sobrenatura. Vici, dix virtut. On ets? On ets? I la virtut li diu allà on tu no ets, o vici o virtut s'exclouen mútuament. I ara, política. Cap mal príncep té concordança amb el seu poble. El príncep dolent és odiat pel poble. Aquí hi ha, doncs, reflexions polítiques. I ara aquí, sobre el món de l'Església. Ningú home és en menor bondat que mal parlat. No hi ha ningú que sigui més dolent que un mal clergue. És a dir, perquè el clergue hauria de donar model, i no el que ser dolent. I l'arbre celestial. En així es relacionen les formes del cel, el primer cercle, com a primer moviment. L'arbre celestial ja l'hem vist i això ho podeu besllumar què vol dir. Les formes del primer cercle del cel és el primer moviment, el moviment general de l'esfera del cel que fa moure totes les influències dels planetes i dels zodíacs sobre les esferes del món sublunar. Els àngels, no hi ha cap àngel ociós, els àngels estan en perpètua activitat d'estimar Déu. És una activitat de la bondat angelical que està en actiu. La Mare de Déu, que la Pusca nostra dona és igual a pietat, no s'hi anulla en parell desesperat. Aquest rima, aquest és un proverbi rimat. Com que la Mare de Déu és la pietat, ningú pot desesperar d'ella. I els proverbis de l'arbre cristianal, doncs aquí és reflexió teològica sobre l'encarnació. Més pot Déu amar criatura per encarnació que per creació. Déu estima més la criatura a través de l'encarnació que per la creació perquè Déu ell mateix s'encarna. I és el valor cristològic de la religió que Llull defensa sempre. Bé, doncs aquí, i ara estem a l'arbre divinal. I en l'arbre divinal és el més artístic, és a dir, artístic en el sentit de l'art de Llull. I aquest, doncs, us l'he fet aquí un dibuixet perquè el penetrem. Fixeu-vos, aquí ja estem, ja no hi ha ni garrofes, ni tan sols àngels, ni la Mare de Déu, sinó que hi ha els principis de l'essència de Déu. La bonesa divina, dix la bonesa divina, que ella volia de si mateixa bo, i volia ésser aquell bo, i la voluntat en així ho volia, i el poder així ho complia. Això pot semblar inintel·ligible, però aquí us ho he posat. Això és la figura A, i aquí hi ha les lletres que són la bonesa, la grandesa, l'eternitat, el poder, la saviesa, la voluntat, la virtut, la veritat i la glòria. Això són els principis de l'essència de Déu, que són els principis de l'essència de totes les coses, perquè totes les coses, tots els arbres, totes les coses són homòlogues i totes tenen aquests mateixos principis a dintre. I a més hi ha la figura T, que és els que permeten d'explicar i de raonar i de fabricar raonaments. Però en Déu, en ell mateix, l'essència de Déu es materialitza, es revela en aquests 9 principis. Aquest proverbi explica que les dignitats o qualitats de Déu són idèntiques. Totes entre elles són la mateixa cosa. Perquè en Déu, la bondat, és el mateix que la voluntat. El bé, amb tots els seus principis ontològics, que són actius, el bonificant, bonificat i bonificar, són el mateix que la voluntat i que el poder.
són la figura A de les arts ternàries, en què hi ha aquesta igualtat entre les potències. Només en Déu la bondat és el mateix que la voluntat. En els homes la bondat no és el mateix que la voluntat, perquè ja hem vist, l'home vol fer una cosa i no pot, i fa el mal. Només en Déu és el seu model, hauria de ser el model. Bé, això és una mica de material. I, doncs, abusant de la vostra infinita paciència, aquí també havia posat uns exemples per veure com funcionen els recomptaments. Aquest primer no m'hi estendré moltíssim, però només per veure què se li acut. Això és l'exemple de les fulles de relació de l'arbre aviternal. A veure, anem a mirar on som, en aquell quadre de més amunt. A veure, l'arbre aviternal és l'arbre que parla de la pena i la glòria. I aquí, doncs, són les fulles, a les fulles, en l'arbre aviternal, ha posat la relació de l'arbre aviternal. Doncs ha hagut de crear un exemple en què el paradís i l'infern parlin. I, per tant, ara el senyor paradís i el senyor infern, igual que la senyora Garrofa i la senyora Cirera, parlen. I són així. I el Ramon feia aquesta mena de coses. Recontes que paradís escarní infern, per això que era negre. Ets negre i fastigós. El paradís, li diu l'infern, ets una bírria. I l'infern escarnia el paradís perquè hi havia pocs homes. Tots se'n van a l'infern i n'hi ha molt pocs als paradís. Car els homes, qui eren la sua negror, són més que aquells qui eren a la blancor de paradís. Si el paradís és blanc, jo soc negre, però jo estic plena d'homes i tu estàs buit. I aleshores Paradís va dir, el nostre Paradís va quedar molt fotut. Li va dir a la Mare de Déu que estava molt enfadat amb la burla que li havia fet l'infern i que demanés a Jesús que fes que els homes es portessin bé perquè poguessin anar més homes al paradís. Doncs ja veieu quina mena d'històries se li acuden. I aquí la Mare de Déu explica històries. I doncs, aquí em poso el cursor, la dona resposa a Paradís i li explica una història. Una vegada hi havia un rei que tenia un fill amb la seva dona, que era molt bona dona, i un dia aquella reina portava el seu fill en un verger per passar l'estona. I en aquell verger hi havia un llop que va venir a la Regina, la fereix i li pren el fill del seu braç. I se l'emporta el fill a la lloba per menjar-se'l. Però la lloba no, fa com en Mowgli i el va nodrir com els seus fills. I jugaven. I quan el fill va ser gran, la lloba i els fills anaven pel bosc i allí hi havia moltes males bèsties. I el fill del rei es va acostumar com els llops i menjava carn crua, matava homes i robava, en bla, les ovelles. És a dir, aquest fill de la reina robada pel llop no és altra cosa que l'home, òbviament, robat pel diable, el llop, que en lloc de comportar-se com el fill del rei es comporta com una bèstia. Per tant, doncs roba i mata i devora. I aleshores el Paradís entén el que li diu, és a dir, és una semblança. Això és com si fos un capítol del Fèlix. Entén que les males costumes dels homes són el que provoca bla, bla. Però el que és realment fascinant del llibre de l'arbre exemplificat és aquesta capacitat de donar vida a personatges, a entitats abstractes com el paradís i l'infern o a figures de la religió com la Mare de Déu. I l'últim conte amb el qual us atabalaré ara i tancarem aquesta cosa d'avui és el conte, un conte que vaig escriure un article sobre aquest conte i per això us el poso aquí. Diu, recontes, aquest és el primer recomptament de l'exemple del fruit celestial. El fruit celestial, per tant, de l'arbre celestial, el fruit i al final de tot hi ha un exemple. Per tant, aquest el situaríem, l'arbre celestial,
aquí, és el fruit. Abans us he explicat l'exemple de l'arbre divinal, doncs aquest és el fruit de l'arbre celestial, aquest d'aquí. N'hauríem posat molts més, n'hi hauríem pogut posar, però hi ha un exemple, he decidit de fer-ne un. Doncs, where are you? Aquí. Recomptes que gran contrast fou entre el Sol, és a dir, el Sol, el planeta Sol, perquè per ells el Sol girava al voltant de la Terra, i l'esfera corresponent, era un dels planetes, el planeta Sol i el rei es barallaven. Doncs aquí, en aquestes escenificacions, en aquestes obres de teatre que munta Ramon Llull, doncs passen aquestes coses. Perquè el rei havia tingut un fill de la seva muller i el Sol deia que era fill seu, segons la raó és fill meu, així com l'home bo, qui per la seva raó, que per raó de bondat fa el bé. L'home bo, si fa el bo, és perquè el bé que està en Déu arriba a través de les influències que venen del cel i és bo. I el sol és donador de vida, perquè si no hi ha sol, doncs ens moriríem, no? Les fosques no anirien bé. Per tant, el sol, com a raonablement, segons la raó, donador de vida, fa que el fill hagi nascut. I el rei deia, no, aquest noi l'he engendrat jo amb la meva senyora, perdona, li diuen al sol. I el rei deia que el seu fill era naturalment, així com el foc, que naturalment escalfa, i el pare, qui naturalment fa fill, i encara que ell ho havia hagut de ser muller, i l'havia produït de la seva espècie humana. I el sol, en canvi, no té muller ni home. Què m'expliques a mi de que el sol és el pare del meu fill? És el meu fill. I per això el rei dix al sol que ell no sabia el judici que ell havia donat al seu procurador. Com fos això? Dix lo sol. I ara expliquen una història que sembla que no tingui res a veure. I després de tot això, amb aquesta història que no us la poso per no acabar d'embolicar, la conclusió. El rei explica un exemple i el sol n'explica un altre. S'expliquen dos exemples. I doncs el rei conec que el sol, segons l'exemple que ell havia donat, entenia a dir que el fill que ell havia hagut de ser muller era fill del sol en qual fill home general, i que fill era ell de la regina en quant home especial. El rei ho entén. És a dir, en la mesura, en l'individu, fill meu, l'he engendrat jo, però la categoria humana, sense la influència creativa del sol, no podria existir. I entén que hi ha aquesta discriminació. I això és un tros de l'article que vaig escriure sobre això. Per la virtut generativa del sol, l'Speculum Doctrinale de Beauvais, el primer, en l'edició del 1624, diu: Sol igitur virtute sua. Per tant, el sol, amb la seva virtut, escalfa i desseca el món inferior i és causa de la generació per als vegetals, per als animals i augmenta l'escalfor i l'esperital dels nounats. És a dir, segons les enciclopèdies medievals, tu llegies que el sol feia això. I per tant, Llull, en lloc de fer una enciclopèdia i explicar totes les nocions una darrere l'altra, doncs inventa historietes dintre de les quals emergeixen aquests coneixements. I, en canvi, en l'arbre de ciència, en l'estructura de l'arbre de ciència, el que fa és crear una xarxa de relacions homòlogues entre les coses, entre tots els elements de la creació i de tots els sabers que permetin de deduir a través dels exemples els coneixements que permeten d'entendre la realitat. Doncs amb aquesta... I ara una altra cosa. A veure, un rei que li diuen que el seu fill no és fill seu, sinó que és fill d'un altre, això Llull no ho diu, però de seguida s'encén la bombeta, no? És a dir, de seguida... Ara deixo de compartir, De seguida, no sé si em veieu, jo no em veig, però és com si... Em veieu? Sí, sí, sí. La vella persona, jo no em veig. Doncs, a veure, respecte a aquest últim exemple, un rei que li diuen que el seu fill no és fill seu, sinó que és fill d'un altre, això de seguida fa pensar que la senyora ha fet alguna cosa, o algú l'ha substituït, i només s'ha de pensar, Alexandre Magne
Llull no cita mai la història, en aquesta enciclopèdia de Llull i en tota l'obra de Llull, la història no li interessa, no li interessa. L'únic lloc que en parla és la doctrina pueril d'una forma ràpida. I això no era normal a les enciclopèdies perquè l'enciclopèdia de Vicent de Beauvais té un speculum historiale, té una història universal. Doncs de les poques coses d'història que Llull cita, parla d'Alexandre Magne. I tothom sap que Alexandre Magne es deia que era fill d'una divinitat que l'havia engendrat, aquesta idea que pot ser fill d'un rei. I per tant, al darrere d'aquesta història, que en realitat serveix per explicar el que us he dit l'exemple que he posat de Beauvais, que el sol és el principi generatiu, al darrere hi ha una picada d'ullet a una història, diríem, d'adulteri i un fill que neix d'un pare que no és el que ha de ser. Però això ho fa contínuament, ho fa en moltes de les seves històries. Per darrere està picant l'ullet o donant un nou sentit a una història que a ell no li interessa, sinó que li interessa posar-la al servei de la transmissió del conjunt d'aquests coneixements que he intentat d'explicar-vos. I ara, doncs, jo crec que ja us he atabalat prou i m'aturo. I si algú ha de fer alguna pregunta, si és que té ganes, ho faci. Si no, doncs jo ja no dic res més. Moltes gràcies, Lola. I, efectivament, ara si algú del públic té cap pregunta, és el moment per aprofitar. Jo vull comentar que hi ha dues persones que han demanat el PDF de l'obra de ciència. Si et sembla bé, puc fer d'intermediari, és a dir, si després el m'envieu per correu el puc rebotar el temps. El PDF és molt lleig, però es pot llegir. Però el contingut no ho és. I la professora Lenca Kovacs envia l'enllaç de l'exposició de Jaume Falconer, de la UIP, de Ramon Llull, 700 anys de missió, que envia l'enllaç per si algú el vol veure. I veig que... Bé, sí. Digueu. No, vull dir que un artista pot representar-ho, però... I és bonic, aquesta imatge. No he dit el nom, Jaume Falconer. Sort que ho has dit tu. I veig que Maria Saiz escriu pel xat: interessant es queda curt, l'arbre de ciència és una meravella, sempre es troben coses fascinants i també demana que li agradaria tenir-ne aquest PDF. I si algú vol comentar res o fer qualque pregunta pot obrir el micròfon o també escriure-la pel xat. I si no, donaré la sessió per tancada i moltes gràcies, Lola, per la teva participació. No hi ha cap pregunta. Doncs m'acabo l'aigua. He anat bevent aigua.